Oriol Junqueras, representant d'Esquerra Republicana de Catalunya, va fer una visita als comerços de la ciutat i parlar amb els rubinencs amb l'ocasió de la xerrada Propera estació l'Independència, realitzada a la Biblioteca Municipal Mestre Martí Tauler de Rubí. Estem convençuts que a la manifestació del dia 11 de setembre hi haurà moltíssima gent i que aquesta gent expressarà el seu desig de que el país, de que el conjunt de la nostra ciutadania faci un pas endavant. Aquest pas endavant s'ha de centrar fonamentalment en el fet de que els ciutadans de Catalunya tenim dret a decidir el nostre futur. Tots els ciutadans que vivim a Catalunya tenim dret a decidir el nostre futur, que aquest futur s'ha de concretar, per exemple, en tenir la caixa en la qual cobrem els nostres impostos i la clau de la caixa que ens permet destinar a aquests impostos allò que nosaltres creiem més oportú. Esperem que el govern estigui a l'alçada de la moltíssima gent que sortirà al carrer. Si és per fer això, si és per tenir la caixa i la clau de la caixa, Esquerra Republicana farà costat al govern. Doncs canviaria que tindria més del doble dels impostos que tenim ara a disposició de la gent d'aquest país. Més de la meitat dels impostos que paguem desapareixen de Catalunya i se'n van cap a l'estat espanyol, que els malgasta amb trens sense passatgers, amb aeroports sense avions, amb autopistes sense cotxes, o que els malgasta amb armes pel Ministeri de Defensa. Podríem fer molt per ajudar les nostres escoles, els nostres hospitals, per ajudar els nostres aturats, els nostres treballadors, els nostres autònoms, els nostres empresaris. I, sens dubte, els nostres empresaris i els nostres autònoms, els nostres aturats i els nostres treballadors, els nostres estudiants es mereixen que tots plegats podem fer tot el que es mereixen, tot el que necessiten, tot allò a què tenim dret. I aquest dret ens l'hem de guanyar nosaltres i l'hem de garantir nosaltres. I l'hem de garantir prenent decisions rellevants sobre què fem amb els nostres impostos. L'hem de garantir decidint el nostre futur. Oriol Junqueras va opinar també sobre les notícies d'actualitat que parlen del nostre país, com per exemple el darrer article del Financial Times. Els articles del Financial Times són articles que apareixen en un mitjà de comunicació de prestigi i segur que l'articulista deu tenir informació important, no ho sé. Segur que els ciutadans de Catalunya ens mereixem poder decidir el nostre futur. Els ciutadans de Catalunya tenim tot el dret del món a decidir el nostre futur i em sembla que això no ho pot discutir ningú. I si algú discuteix que els ciutadans de Catalunya tenim dret a decidir el nostre futur, doncs que s'ho faci mirar, perquè tots els ciutadans del món tenen dret a decidir el seu futur. Els ciutadans de Catalunya no mereixem menys del que mereix qualsevol altre. Tots els que vivim a Catalunya tenim dret a decidir el nostre futur i els que vivim a Catalunya decidirem el nostre futur i el decidirem votant i si a algú no li agrada, doncs que s'ho faci mirar. Jo em sembla que és molt important que els ciutadans de Catalunya puguem decidir què fem amb els nostres impostos, és vital, ho necessitem molt perquè és evident que els governs espanyols ho fan molt malament, perquè és evident que no hi ha dret que més de la meitat dels nostres impostos desapareguin del nostre país, no hi ha dret que més de la meitat dels impostos desapareguin del nostre país i per tant és evident que tenim tot el dret del món a decidir què fem amb els nostres impostos. De la mateixa manera, també és evident que tenim dret a decidir qualsevol altre aspecte de la nostra vida col·lectiva. Tenim tot el dret del món a decidir quin sistema escolar volem, quin sistema sanitari volem, com volem fer les eleccions. Tenim tot el dret del món a decidir el nostre futur i Esquerra Republicana el que defensa és que la gent que viu a Rubí, que la gent que viu a Terrassa i a Sabadell, que la gent que viu arreu de Catalunya, tots junts tenim dret a decidir el nostre futur. El membre de la formació independentista també va parlar sobre l'impuls de la liberalització d'horaris comercials plantejada pel Partit Popular. L'intent de liberalització de l'horari comercial per part del Partit Popular, per part del govern espanyol, és molt perillós, és molt contraproduent pels interessos de la majoria dels nostres botiguers, dels nostres comerciants i, de fet, pels interessos de la majoria de la gent que viu en les nostres ciutats. Ciutats sense un comerç actiu són ciutats més pobres, són ciutats més buides, més fosques, més tristes i a tots ens convé que el teixit comercial estigui extès pels nostres barris, pels nostres centres urbans, que tothom tingui la possibilitat d'accedir amb facilitat en el món del comerç, la gent gran, la gent que té dificultats per moure's i aquest model que ha estat el nostre, el model d'integrar les botigues a la vida de les ciutats i dels pobles, és un model d'èxit, és el model que ha triomfat a Catalunya durant tant i tant de temps. I l'intent del Partit Popular i l'intent del govern espanyol de destruir aquest teixit comercial és molt dolent pels ciutadans de Catalunya, molt dolent. I una de les proves que és molt dolent és que a tot arreu on ha triomfat el model que el PP vol imposar a Catalunya, tot el comerç ha desaparegut
i són països on és més difícil accedir en el comerç, en les botigues, etc. Per tant, ens sembla que és evident que allò que vol fer el PP és molt dolent pels ciutadans de Catalunya.